tanca la campanya d'Esquerra Republicana pel referèndum del proper diumenge 1 d'octubre. D'entrada, demanar-vos moltes disculpes per aquest retard. Suposo que entendrem tots que són dies amb molta feina, moltes reunions, moltes improvisacions d'última hora. Perdoneu-nos, doncs. Gràcies per omplir aquest parc central. De veritat que fa molt de goig la vista des d'aquí dalt. Gràcies. Gràcies per omplir-lo d'entusiasme, d'esperança, d'il·lusió i de coratge. Amb tota seguretat, segur que és l'acte polític amb més públic d'ençà de la recuperació de la democràcia a la nostra ciutat. Seguríssim. I és que a Mataró estem especialment mobilitzats. La negativa del nostre alcalde a facilitar els locals per poder votar, incomplint, sigui dit... l'acord que vam prendre al ple municipal ens ha fet sortir al carrer més que mai, sí o no? Sí! A manifestar-nos, a encartellar, a cridar, a empaparar, a picar cassoles, però també a cantar, a riure, a tocar, a ballar i a participar en tota mena d'activitats que hem fet aquests dies de campanya. Perquè a Mataró, diumenge, com a tot arreu, no votarem com sempre no, votarem com mai! Bona tarda. Els joves se'ns ha criticat moltes vegades i sobretot aquests últims anys, arrel del 9 de novembre, que no ens vam implicar prou, que va ser un referèndum, una consulta, on no hi vam participar com hi havíem de participar. Però en canvi, ara, per l'1 d'octubre, participarem i participarem molt més. Per què hi participarem molt més? Perquè ja es nota el caliu a totes les universitats, s'està notant al carrer. Dijous passat vam fer l'acte més massiu mai vist a la Universitat Autònoma de Barcelona. Milers i milers de persones donant suport a la República Catalana. Això no va quedar aquí, perquè el divendres, el dia següent, vam anar a l'edifici històric de la Universitat de Barcelona, l'edifici que segurament molts de vosaltres, i gràcies a vosaltres, veu fer caure el franquisme, doncs vam tornar allà per dir que el règim encara no s'havia acabat, i el vam tornar a ocupar, i seguim allà, fins al referèndum, seguirem allà. I no parem, perquè ara mateix tots els claustres, tots els consells d'estudiants, els grans sindicats estudiantils han convocat vaga. Avui i demà farem vaga i ja veurem fins quan l'allargarem. Depèn de nosaltres, però sobretot depèn del govern central. Amb tot això, el que estan fent bàsicament és generar la major mobilització popular estudiantil que ha tingut lloc avui a la ciutat de Barcelona. Més de 80.000 joves han sortit al carrer a dir que nosaltres volem el referèndum i que volem la república. Sobretot una altra cosa, que als col·legis electorals nosaltres també hi serem i demà mateix ja estarem defensant-los i segurament només amb la gent que som aquí podríem defensar-los, els 16 col·legis electorals que té Mataró, però volem ser molt més, perquè entenem que som molts i molts i molts els que hem de defensar els col·legis, que al final són on podrem votar, on podrem decidir tot el que volem, el nostre futur, que és el que sincerament com a joves doncs ens agradaria. I finalment dir una cosa, que davant de l'embat de l'Estat, davant de l'embat antidemocràtic i sobretot judicial i policial, nosaltres tenim una resposta, que és democràcia, referèndum i república social. Visca el jovent! Moltíssima il·lusió tenir
tenir entre nosaltres uns ponents realment de luxe. Una alineació titular indiscutible. Havia de ser un quintet, finalment serà un quartet, perquè el vicepresident de la Generalitat de Catalunya, Oriol Junqueras, i entendrem que, donada l'excepcionalitat del moment, finalment no ens podrà acompanyar. Això sí, continuem tenint un pòquer d'asos que hem pensat que podríem identificar amb quatre valors claus que són els que ens han portat avui fins aquí, que ens portaran també fins a arribar diumenge i que ens serviran a partir de dilluns per aconseguir la llibertat del nostre país. Marta Rovira. La persistència. Raül Romeva. La serenor. Gabriel Rufián. La valentia. I Joan Tardà. La dignitat. I per començar amb vosaltres, un home que ens transmet molta confiança, que ha treballat perquè el món reconegui la nostra causa i segur que ho està aconseguint i segur que ho ha aconseguit. Amb tots nosaltres, el conseller d'Afers i Relacions Institucionals, Exteriors i Transparència de la Generalitat de Catalunya, Raül Romeva. Jo no sé si aquest és l'acte més massiu, més multitudinari que s'ha fet en aquesta ciutat, però jo almenys n'he viscut dos d'extraordinàriament massius aquí. Un va ser en aquests moments ja fa 2 anys, quan vam començar el que avui estem concloent, el que avui estem culminant. Una aposta per la democràcia, per la dignitat, per la determinació, per la república. Vam començar fa 2 anys i vam dir el dia de la presentació de la campanya que anàvem a totes. Avui hi som. Ho farem no només perquè no tenim alternativa, sinó perquè és la millor aposta per construir un país en què tothom, sense exclusions, hi sigui tingut en compte. És exactament el contrari del que vol fer, del que ens ofereix, si és que ens ofereix alguna cosa, l'Estat espanyol. Per tant, molt content de ser avui aquí amb vosaltres, a Mataró, i que no sigui ni l'últim ni el més massiu, que sigui encara el més massiu el que farem el dia de la celebració quan haguem aconseguit allò que estem fent. I a més ho faig amb molt d'orgull, sabent que després vindran aquest pòquer que de fet s'hauria d'ampliar. Tenim la Dolors Bassa, que ens acompanya, que és la mostra més evident del que el que estem fent té a veure amb la cohesió social, té a veure amb la dignitat de les persones i la igualtat d'oportunitats. I per tant hem de ser absolutament beligerants. Hem de ser absolutament beligerants. Però compte. Compte perquè tenim en aquests moments una gran responsabilitat. Mai havíem tingut tants d'ulls sobre nosaltres. Mai. I això ens omple de responsabilitat, però també és precisament aquella finestra que ens ha de mostrar no només per què som on som, no només per què som on som, sinó també què volem oferir a la resta del món. Fixeu-vos que no és casual, i això sí que és un petit advertiment que hem de tenir molt present tots plegats, que hi hagi tanta advertència sobre possibles actes de violència. Hi ha una clara voluntat de part d'alguns de que això derivi en una situació tumultuosa. I no és un adjectiu casual. Té conseqüències, això. Però fa molts anys que demostrem que en l'ADN d'aquest país no només hi ha determinació, sinó hi ha vocació, sinó que també hi ha vocació, una clara vocació, de que la nostra via és una via
no violenta, pacífica i que deixarà absolutament en evidència aquells que pretenen provocar qualsevol tipus d'incident. No els ho permetrem. No els ho permetrem. No els ho hem de permetre. Ens provocaran. Ho buscaran. Ho estan buscant. Mitjans de comunicació, determinats responsables polítics i algunes actuacions puntuals buscaran que caiguem en aquesta trampa. No els regalarem aquesta imatge perquè no és la que volem, no és la que ens mereixem i no és la que es mereixen tanta i tanta gent que avui, per desgràcia, no pot ser aquí amb nosaltres, però que fa molt de temps que esperava aquest moment. No els regalarem aquesta fotografia. No els la regalem. Davant de la provocació, serenor. Aquí sí. Però ho fem també per una altra raó. I efectivament tenim, crec, una persona que més que ningú ens pot exemplificar. Quan parlem de dignitat, sabeu que en aquests moments el que està despertant-se és una bèstia que semblava amagada, però que existia, el franquisme. Que no ha desaparegut, que existeix, que controla, que segueix volent imposar el seu criteri, que segueix volent dominar les voluntats de les persones, però s'han equivocat d'era. Ja no és la seva era, ja no és la seva època. Avui és l'època de la gent, és l'època de la democràcia, la seva època és passada, és absolutament anacrònica. I per això no tenim cap por a plantar cara, ara i tantes vegades com faci falta, a qualsevol feixisme del món, el d'aquí i el d'arreu. I per això ens trobaran. I per això, perquè ho fem per dignitat, estem fent una cosa que ells no han gosat fer en 40 anys, per vergonya, que és recuperar la memòria dels nostres morts, que és recuperar la memòria d'aquella gent que va morir, que va desaparèixer, que la van voler ignorar, negar, humiliar, precisament deixant-la enterrada en tantes i tantes fosses que avui nosaltres estem obrint. I que ho farem. I que ho farem perquè és un acte de dignitat, com ho és votar el diumenge. Per la mateixa raó. És exactament el mateix motiu que ens porta a obrir les fosses, que ens porta a eliminar els judicis sumaríssims del franquisme i que ens porta a anar a votar el diumenge. Perquè el diumenge va de democràcia, va de derrotar el règim de 78, va de derrocar definitivament el franquisme i va d'ajudar a construir la veritable democràcia també amb la resta dels pobles d'Espanya que ens estan donant suport a favor de la nostra lluita per poder votar. També va d'això. També ho farem amb ells. També ho farem per ells. Perquè el diumenge votarem nosaltres. El diumenge votarem nosaltres. Però obrirem la porta a que la resta de l'Estat, tots aquells pobles, tota aquella gent, totes aquelles famílies que avui encara lluiten perquè pugui haver-hi un bri d'esperança a favor d'un Estat, d'una Espanya democràtica, veritablement democràtica, tinguin també la seva oportunitat. I estarem amb ells. Ens hi trobaran al seu costat. De la mateixa manera que avui, alguns d'ells ja hi són amb nosaltres. Vull fer un prec, perquè és veritat que alguns de la resta de l'Estat s'han aixecat i han plantat cara i se l'estan jugant també perquè nosaltres el diumenge puguem fer, però n'hi ha molts que encara no ho han fet. I pregunto, el Pedro Sánchez. Pedro, tienes dos proyectos sobre la mesa, dos opciones. Uno es negro, como el carbón, se llama Rajoy y todo lo que representa. El otro está lleno de color, de luz, de futuro, se llama República, democracia. ¿Cuál escoges? Nosotros hemos escogido y tenemos claro cuál queremos.
Diguem-ho clar, diguem-ho clar. L'oportunitat que obrim el diumenge tindrà moltes conseqüències arreu del món. I l'última de les coses que volia dir. Fixeu-vos que aquests dies estem fent, òbviament, i una de les raons per les quals hem començat tard és aquesta, demano disculpes, estem fent moltes coses. En 10 dies hem agafat molts avions, hem anat a molts llocs, i particularment avui acabo d'aterrar de Brussel·les, on hem pogut parlar amb molta gent, alguna sí, això també passa. Hem pogut parlar amb molts mitjans que entenen el que passa, o com a mínim entenen que passa alguna cosa. Hem pogut parlar amb molta gent, ahir a Lisboa, la setmana passada a Roma, a París, a Praga. Hi ha un element, un, que és absolutament determinant en tot aquest discurs. Res del que pugui dir, per molt que ho digui en anglès o ho digui en francès o em digui el que faci falta, res del que pugui dir és creïble sense aquesta imatge. Res del que puguem explicar fora s'entén sense milers i milers i milers de persones al carrer. Avui, fins als últims anys, demà, dissabte i sobretot, diumenge, omplint carrers, omplint llocs de votació amb la papereta a la mà, donant tota la força a l'escalf a aquella gent que està protegint d'una manera clara el que és l'esperit col·lectiu de la democràcia. Aquesta és la millor carta de presentació. Per dos idiomes que parlem, hi ha un que és incontestable: la determinació. I aquesta determinació la tenim avui i no l'abandonarem. Moltíssimes gràcies. Dolors Bassa, l'esperit de la cohesió, de la justícia i de les llibertats. Bona tarda a tots i a totes. Quin goig que fas aquí. Mireu, jo no estava en el cartell, jo no havia de venir, jo, hi havia els quatre que han indicat abans, però he dit, on és que avui hi haurà els tumultuosos? Doncs me'n vaig a l'acte, els sediciosos, perquè són els que no tenim mandra, aquells que cada dia hi som. Per això sóc aquí avui. Per tant, agraeixo que em facin pujar. Seré molt escueta per dir dos o tres coses. Escolteu-me, el diumenge es tracta de votar. Es tracta de votar per dignitat individual, però també per indignitat col·lectiva, per dignitat de país. Perquè realment del que es tracta és d'escollir entre dues erres, la erra de Rajoy o la erra de referèndum. Es tracta d'escollir entre sempre més un país ocupat o una república. Per tant, votarem, tots votarem. Jo només volia explicar-vos una mala experiència. Ho hem dit tots aquests dies. Per cada repressió, una solució. La mala experiència de la setmana passada, com a més d'entrar, com sabeu tots, al Departament d'Economia, també van entrar en el departament que jo encapçalo, el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. Varen venir i varen anar amb dues persones concretes. No era ni jo ni els alts càrrecs. Eren dos funcionaris per poder fer por. De la mateixa manera que varen anar amb un dirigent d'una de les empreses que proveeix a la Generalitat i de la mateixa manera que varen anar als càrrecs. Per tant, van buscar tot allò que pogués ser repressió directa per fer-nos por. Doncs mireu, hem trobat solució a tot. Pels proveïdors, més proveïdors l'endemà sense cap problema. El departament, mentre el teníem ocupat estant amb dos funcionaris, els altres tots eren a baix protestant i estan d'acord amb nosaltres.
i els alts càrrecs per fer-nos por al govern, dos consellers aquí, parlamentaris, tots els consellers fent bolos i estan en els actes per demostrar que tots i totes hi som cada dia del món. Per tant, companys i companyes, com que es tracta de referèndum, es tracta de república, es tracta de dignitat i es tracta de buscar solució, tots i totes l'1 d'octubre votar. Votarem amb la papereta a la mà, votarem amb el cap ben alt i votarem per dir: som aquí pels que no hi són, però també pels que han de venir. Per tots i totes, bona república i endavant! Gràcies! Havia d'estar aquí, per tant, com tots complidors, està aquí una persona que sovint, amb molt poques paraules, diu moltes coses. Amb vosaltres, en Gabriel Rufián. Buenas tardes, imputados e imputadas. Bienvenidos al resto de vuestra vida. Bienvenidos a la futura República Catalana. Un mensaje primero para la brigada Violín. A ver si les sobra un ferry y una por ellos para ir a buscar a la gente que se está ahogando en el Mediterráneo. José María Lluvé, muchas gracias Josué Sallén, muchas gracias Xavier Puig, muchas gracias José María Salvat, muchas gracias Furrier Fornells, muchas gracias Natalia Garriga, muchas gracias Mercedes Martos, muchas gracias David Franco, muchas gracias David Palanca, muchas gracias Juan Manuel Gómez, muchas gracias Lluís Salvador, muchas gracias Uriol Junqueras, sois el orgullo de este país, que es mucho mejor que lo que queda en Moncloa, en Ferrat y en la sede de Ciudadanos. Cuatro, cinco, seis cosas que creo que son importantes humildemente antes del próximo domingo. La primera, vosotros, los pueblos, la ciudadanía no come patria, la gente no come banderas, por muy grandes, por muy tricolores y por muy esteladas que sean. Si muchos de nosotros, si la inmensa mayoría de este país está en esto, no es ni más ni menos que para recuperar el país que nos robaron hace 80 años. Pero a muchos de nosotros también nos enseñaron en plazas y en ciudades como esta que tener... compañeros de Ciudadanos a los discursos. La gente
estáis en mala hora porque no estamos ni tan siquiera cara al sol. La gente no come patria. La gente no come banderas. Si estamos en esto, si la inmensa mayoría de la población de Cataluña está en esto, no es ni más ni menos, repito, para recuperar la patria, para recuperar el país que nos robaron hace 80 años. Pero a muchos de nosotros en plazas, en ciudades como estas, nos enseñaron que tener una patria no era ni más ni menos que tener hospitales públicos y decentes. Que tener una patria no era ni más ni menos que tener escuelas públicas y decentes. Que tener una patria no era ni más ni menos que tener democracia económica y decente. Y que tener una patria no era ni más ni menos que tener igualdad entre hombres y mujeres. Si os preguntan por qué estamos en esto, si os preguntan quiénes somos, podéis decir que somos las precarias, las exiliadas, las autónomas, las pequeñas empresarias. Somos aquellas que estiran una pensión miserable para poder sustentar a familias enteras. Somos aquellas que cogen un Rodalías miserable cada mañana y cada tarde en cualquier población de este país. Somos aquellas que están encerradas en CIEs de la vergüenza simplemente por ser pobres. Somos todas aquellas que llevan 80 años esperando dignificar la memoria de 120.000 personas sin cunetas. También lo hacemos, y esto gustará un poquito más a según quién, también lo hacemos por España. También lo hacemos por el país vecino. También lo hacemos por ese país de países llamado España. También lo hacemos por el resto de naciones sin Estado, de esa nación de naciones llamada España. Nosotros decimos sin ningún tipo de problema y con todo el orgullo del mundo, ¡viva Castilla libre! ¡Viva Andalucía libre! ¡Gora Euskal Herria Eskatuta! ¡Viva Galicia Teide! ¡Visca els Països Catalans! Porque somos, porque sois la única amenaza, sois la única derrota que tiene en su horizonte un régimen, el régimen del 78. Sois la moción de censura victoriosa a Rajoy, a Pedro Sánchez, a Albert Rivera, al Tribunal Constitucional, a la Fiscalía y a toda la brigada patriótica mediática que les protege. Yo lo tengo un poco más fácil porque lo tengo en el apellido, pero os insultarán un montón. Os dirán secesionistas, terroristas, nazis, separatistas, tumultuosos, granujas, incluso en crucigramas de periódicos, rufianes. Os dirán un montón de cosas simplemente por vuestras ideas, pero jamás permitáis que os digan una sola cosa. Que es imposible lo que estamos haciendo, porque es una falta de respeto a vuestros abuelos y a vuestros padres, que sí que lo hicieron, porque lo imposible era llegar aquí, a este país, y levantar casas con las manos, levantar barrios con las manos, levantar ciudades con las manos, donde solamente había fango. Aquello era imposible. Que no os digan que ganar un país frente a una urna lo es, porque es una falta de respeto para con ellos. Esta os la sabéis, pero conviene recordarlo y me sabe mal. No rompéis nada. No rompéis nada. Una urna no rompe nada. No rompéis España. Y no permitáis que os lo digan aquellos que acuerdan, pactan y aplican políticas que sí que lo rompen. Una urna en un colegio electoral el próximo domingo no rompe nada. Lo que rompe un país es generar políticas que aplican medidas que generan que haya 500.000 desahucios los últimos 8 años. Lo que rompe un país es que haya 750.000 familias sin ingresos.
Lo que rompe un país es que haya 800.000 personas sin asistencia sanitaria. Y lo que rompe un país es tener casi un 50% de paro juvenil. Eso rompe un país, no ganar un país frente a la urna. Somos una esperanza para los más que hace mucho debieron gobernar sobre los menos. Pero repito, también somos una amenaza para un status quo indigno e indecente. Sois una amenaza para un status quo en el cual romper huevos es un delito. Pero en cambio, romper discos duros en sedes de partidos es normalidad. Sois una amenaza a un status quo en el cual se puede cantar un cara al sol en entierros de fascistas, pero en cambio se persiguen viscas Cataluña lliures. Sois una amenaza para un status quo indigno e indecente en el cual, según quien cuentas celadas en manifestaciones contra el terror en Barcelona, los mismos que siempre se olvidan de contar armas en compraventas en Beirut. El próximo domingo, el referéndum de autodeterminación, de desconexión, de independencia constituyente, como se le quiera llamar, de Cataluña, ir a votar ese día, estar frente a una urna ese día, no te hace independentista. Nosotros no le pedimos a nadie que sea independentista. De hecho, nosotros tampoco lo somos. Porque ¿qué es ser independentista? Es un estado transitorio. Estamos independentistas. Nosotros lo que somos es republicanos y de izquierdas, y nos enseñaron que formaba parte del ADN de esa condición la defensa al derecho a la autodeterminación de los pueblos. Pero ir a votar ese día no te hace independentista. Ir a votar ese día por ese orden te hace demócrata, te hace valiente y te hace antifascista. Y a los hechos me remito. Desde hoy hasta el próximo domingo tenéis el deber y la obligación de decir que esto ya no es solo una lucha por los legítimos derechos nacionales de un país. Esto ya no solamente es una lucha por los legítimos derechos nacionales de Cataluña. Esto ya es una lucha que nos trasciende. Es una lucha por los derechos civiles de todos, vivan donde vivan, aquí o en el resto del Estado. Desde hoy hasta el próximo domingo tenéis la obligación de decir que cuando imprimir es un delito, autodeterminarse es un deber. Y desde hoy hasta el próximo domingo tenéis la obligación de decir que Franco, que el franquismo, no murió un 20 de noviembre de 1975 en una cama de Madrid. Que Franco, que el franquismo, morirá el próximo 1 de octubre de 2017 en una urna en Cataluña. Cuando crean que marcharemos, persistiremos. Cuando crean que lloraremos, persistiremos. Cuando crean que nos rendiremos, persistiremos. Cuando crean que no votaremos, persistiremos. Persistiremos, persistiremos y votaremos. ¡Visca la tierra! Ahora me toca presentar al tótem, y hace mucho.
mucho que no lo digo y me apetece un montón, al Mick Jagger del independentismo, me toca presentar a una de las mejores personas y a una de las personas más valientes, dignas y decentes que he conocido en mi vida y he conocido un montón, Joan Tardà. Salut! Salut, republicanes i republicans, mataronins, mataronines, sento una flaire, sento un olor, sabeu quin olor és? Sento olor de república! Estieu, estieu! Arreu del país se sent aquesta flaire de república i n'estem orgullosos. Mireu Europa, no estem vivint pas en la millor de les Europes, és cert. Tal vegada la nostra generació havia cregut, potser ingenuament, fins i tot potser estúpidament, havíem cregut que els avis havien enterrat la bèstia 7 metres sota terra a Nuremberg. I ara resulta que el feixisme, el militarisme, la xenofòbia, el racisme, reviscola. De fet, tal vegada la bèstia només dormia. I en societats europees més avançades que no pas la nostra, fins i tot ja està gairebé conformant majories parlamentàries o bé ja governa. Portem només 17 anys de segle XXI. Només en portem 17. I ja tots estem atemorits de comprovar que tal vegada aquest segle XXI serà més difícil que no pas el segle XX. Segle XX, dues guerres mundials, genocidis a dojo i un desequilibri immens en la distribució de la riquesa. Només portem 17 anys i ja veiem que aquest segle XXI serà difícil. Per això, com i de quina manera podrem encarar els reptes del segle XXI si no som capaços de construir una democràcia de qualitat, una democràcia d'excel·lència, una democràcia participativa, en la qual no càpiga la corrupció i sobretot una democràcia que no estigui supeditada als poders financers, l'economia al servei de les persones i no pas a l'inrevés. Quina democràcia deixarem als nostres fills si no actuem plenament convençuts que som homes i dones lliures del segle XXI. I justament perquè som lliures i perquè els republicans sempre hem confessat amb el cor a la mà que ningú és més que ningú, com pot ser que hi hagi persones com ara el president Rajoy que s'atreveixin a negar-nos el dret a ser ciutadans responsables del segle XXI? Són la caverna, nosaltres som la llum. La llum, la llum que compartim, la llum que compartim amb centenars de milions de persones d'arreu del món. Perquè la nostra causa no és només la causa dels catalans i de les catalanes. La nostra causa, justament perquè som homes lliures, la nostra causa és la causa del gènere humà. Perquè som lliures, perquè creiem que no hi ha vides dignes
si la riquesa no es reparteix de manera molt, molt diferent. I perquè, a més, estem convençuts que la fraternitat i l'internacionalisme són els dos carburants que faran que des d'aquesta república petitona, certament, des de la República Catalana, nosaltres farem una gran aportació a la millora i a la transformació d'aquest món que el volem molt, molt diferent. I ho farem des del nostre petit país lliure, cohesionat, on totes les persones, pensin com pensin, se sentiran dignes, respectades. Les persones que han viscut des de fa segles a Catalunya. Les persones que van arribar a Catalunya fa 60, 50 o 40 anys. Les persones vingudes de tot el món d'ençà fa 7, 8, 10, 15 anys. I totes les persones que vindran i seran benvingudes a casa nostra. Orgull del nostre republicanisme. I que quedi clar, que quedi clar, m'agrada molt que el meu amic Rufi ho digui, perquè m'hi sento projectat. De les banderes no se'n menja, certament, encara que portin un estel de cinc puntes. I nosaltres estimem molt l'estelada, perquè és bandera de combat, perquè és bandera antifeixista. Però nosaltres respectem també totes les banderes. Totes. I algunes les portem també al cor. La nostra bandera, la bandera de la llibertat, de la igualtat i de la fraternitat. La nostra bandera estelada. Però hi ha banderes que estimem. I per això nosaltres, els nostres germans espanyols, esperançats i il·lusionats, sempre els diem: el procés constituent català, la República Catalana, serà la palanca que alliberarà tots els pobles de l'actual estat espanyol. I nosaltres estimem, estimem, bona nit a tothom!
És un plaer ser aquí aquests dies. La feinada de més que hem hagut de fer per fer una cosa molt senzilla com és votar, perquè hem hagut de fer una feinada de més d'allò que és tan senzill, m'ha tingut molt apartada d'aquesta campanya que tots vosaltres heu gaudit i heu disfrutat com mai. Per mi avui és un dia molt especial, perquè he arribat tard, és culpa meva. Però hi he pogut ser, tenia moltes ganes de veure-us, de tocar-vos, de sentir-vos, de sentir aquesta il·lusió de viure. Mireu, jo vaig néixer l'any 77. Una generació que alguns diuen que és jove i alguns pensem que no tant. Una generació que sempre hem admirat, almenys a mi m'ha passat, aquella generació que ens explicava com corrien davant dels grisos i ens deien: jo vaig córrer davant dels grisos. Una generació que hem admirat, aquella generació que ens deia: jo vaig ensenyar català a la clandestinitat. Nosaltres hem admirat i admirem aquella generació que imprimia octavetes d'amagat. Nosaltres hem admirat aquella generació que organitzava manifestacions, concentracions en la clandestinitat. I sabeu què ens ha passat en aquesta generació que admirem a tota aquesta gent que ens ha precedit? Que hem hagut d'imprimir paperetes d'amagat, que hem hagut de transportar sobres d'amagat, que hem hagut d'enganxar cartells corrent abans que no ens els estripessin. Una generació que ha quedat sorpresa de que hi hagin milers i milers de policies perseguint urnes pels carrers. Brutal, mai vist. I sabeu què fa que avui siguem aquí? Aquella admiració per tots aquells que ens han precedit i han permès l'oportunitat que el dia 1 d'octubre tot això ho acabem per sempre, perquè ho acabarem. N'estic convençuda. Venim de dies una mica complicats, plens d'abusos jurídics i judicials, d'interpretacions esbiaixades de la llei, un abús de poder, un abús de dret en tota regla. S'han saltat totes les garanties, aquells que ens exigeixen totes les garanties per votar. Se les han saltat totes. Venim d'uns dies de persecució política, tots plegats. I molta persecució política de molts que estan al capdavant de tot això. Venim de dies de citacions judicials, d'ordres de la fiscalia, dels jutges, de policies que van pels bars i pregunten si han vist una urna. Venim de dies complicats. També venim de dies divertits. Jo crec que s'ha acabat dir que els catalans no tenim sentit de l'humor, perquè en tenim molt i l'apliquem en el millor dels moments, i així ho haurem de continuar fent. Venim de dies que cada dia semblava una setmana sencera. I semblava impossible estar a 3 dies de l'1 d'octubre, però ja hi som, ja hi som. Estem a 3 dies de l'1 d'octubre, a 3 dies. Necessitem que tots i cadascú de vosaltres agafi el seu mòbil, que és una arma potent, i ho hem demostrat en aquests últims dies. Agafi el seu mòbil i revisi la seva agenda de contactes. I pensi, aquells contactes que fa temps que no hi parla, que poden no estar convençuts, o que poden tenir una mica de temor a anar a votar l'1 d'octubre, i que acabi de fer la feina, que hi vagi. Acompanyeu a tothom a votar, perquè votar el dia 1 d'octubre, a part de garantir-nos el nostre futur, és la garantia dels nostres drets i les nostres llibertats més fonamentals. Arrenqueu a tots els demòcrates del sofà, rebentem les urnes, donem-los i una lliçó clara de democràcia. Tant
poques hores. Mireu, aquests dies ens han intentat dir moltes coses. Que si érem tots plegats uns il·legals, que si el Parlament de Catalunya havíem trepitjat no sé quants drets, quan vam aguantar uns debats intensos, 15.000 reconsideracions, i vam posar tota la paciència del món, vam permetre que tothom digués el que havia de dir, i al final vam acabar la feina. Però ens han continuat dient, i ho han dit els quatre vents, que el que fem és il·legal, que el que fem és inconstitucional, que el que fem està absolutament mal fet. Avui tenim una mica de llum. Resulta que Nacions Unides acaba de dir que els que estan trepitjant drets fonamentals, que els que estan afectant les llibertats públiques i democràtiques d'aquest país, no som pas nosaltres. No som nosaltres. Que el que volem és garantir el dret de tots els ciutadans d'aquest país a votar, a opinar, a expressar-se, a exercir la democràcia. Perseguits, que durant aquests dies que s'han afectat els nostres drets a la iniciativa política, que durant aquests dies que se'ns ha dit que som una colla d'il·legals, inconstitucionals, que durant aquests dies que se'ns ha perseguit pel carrer, que durant aquests dies resulta que qui ha estat fent les coses malament és el govern espanyol, la fiscalia, l'abús de dret d'alguns tribunals claríssimament i la policia vinguda expressament al nostre país per reprimir políticament tots aquells que pensem d'una determinada manera. I ara resulta que això que era tan evident, gràcies a la nostra persistència, gràcies al nostre somriure, gràcies a la nostra convicció, gràcies a la nostra determinació, gràcies a la nostra unió, la nostra conjunció, resulta que li han donat la volta. I ara resulta que des de molt amunt, perquè ells entendran que això és des de molt amunt, des de les Nacions Unides estan dient, en compte que Catalunya s'està instal·lant un nivell de repressió política a Europa al segle XXI, que és inacceptable. En compte. Mobilitzats de forma permanent, ho hem aconseguit, li hem donat la volta. Gràcies per les cançons, per les cassoles i pels clavells. Així fins al final. Mireu, a part de néixer l'any 77, sempre vaig tenir molt clar que volia estudiar dret i segurament no sabia on em ficava. Però el que sí que sabia que sentia dins meu era un sentiment de justícia brutal. I cal recordar per què estem fent tot això nosaltres, per què ho estem fent, per què volem votar i per què volem dir que sí. Doncs és una qüestió de justícia, clarament, de justícia. Des de fa molts anys, molts, moltíssims, el nostre país està patint un nivell de bloqueig polític brutal. El nostre país, que té institucions democràtiques elegides democràticament, aquestes institucions que representen els ciutadans i ciutadanes de Catalunya, aquestes institucions que el que fan és treballar per millorar la qualitat de vida de tots els ciutadans del nostre país, aquestes institucions estan sistemàticament bloquejades per part del govern espanyol, sigui d'un color o sigui d'un altre. I per justícia, i per dignitat, i perquè volem exercir la llibertat, i perquè volem un país amb igualtat d'oportunitats per a tots i per a totes, per tot això, nosaltres estem avançant en un camí que ha de sortir d'aquest bloqueig polític. Estem avançant en un camí que ens ha de donar més dignitat. I el bloqueig polític, sabeu com s'exerceix? Amb unes majories polítiques que aquí, a Catalunya, són clarament minoritàries. Unes majories que a Catalunya no són votades majoritàriament pels ciutadans i ciutadanes d'aquest país. El bloqueig polític s'exerceix des de Madrid, des del Congrés i des del Senat, des del govern espanyol. És un bloqueig polític del PP,
de Ciutadans i del PSOE. Uns partits polítics que a Catalunya, al Parlament, no tenen majoria per decidir com avança aquest país. I com que no tenen majoria per decidir com avança aquest país socialment, com progressa aquest país, el que fan és que cada vegada que nosaltres decidim progressar, cada vegada que nosaltres decidim avançar, ells ho suspenen, ho impugnen i ho bloquegen amb unes majories polítiques que no ens representen. I aquest bloqueig polític sistemàtic, nosaltres li diem prou, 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 volem decidir, prou, volem avançar, prou, tenim dret a fer avançar aquest país dignament i lliurement. I tenim tot el dret del món. Que el nostre país, vosaltres i nosaltres, els que tenim l'orgull i l'honor de representar-vos al Parlament de Catalunya, ens posem d'acord que aquest país necessita un instrument per lluitar contra la pobresa energètica. És clarament necessari, i així ho hem fet, que aquest país decideixi avançar en l'igualtat entre els homes i les dones, i així ho hem fet. Perquè vosaltres ho heu decidit i perquè el Parlament de Catalunya té la majoria política per fer-ho. Aprovant una llei d'igualtat efectiva entre homes i dones, comença a ser hora que en aquest país les dones tinguem els mateixos drets que els homes. S'entengui que les dones que treballem en una empresa en la mateixa situació que un home cobrem exactament el mateix. Comença a ser hora que ho entenguin les empreses, que ho entengui tothom. Comença a ser hora que el nostre país avanci. I des del Parlament i des del Govern tenim unes majories que ens fan avançar. Però sabeu què ens passa? Que quan aquí decidim procurar pels que més pateixen el nostre país amb instruments que els permeten que no els hi siguin tallats els subministraments bàsics com la llum, l'aigua i el gas, o per exemple aprovant lleis com la de la igualtat efectiva entre homes i dones, quan nosaltres i vosaltres i les institucions del país arribem a un acord per avançar, això ens queda bloquejat, suspès i impugnat. I és això el que avui diem prou, i és això el que l'1 d'octubre hi posarem fi. A mi m'agrada recordar que és una qüestió de justícia i de dignitat. A mi m'agrada recordar que dels 6 pactes fiscals que s'han signat en aquest país des de fa més de 30 anys, el govern espanyol, d'un color o d'un altre, no n'ha complert mai cap, ni un de sencer. A mi m'agrada recordar que quan aquest país fa un pas molt important per avançar d'un consens absolut, pràcticament, d'un 90% de suport al nostre país, com és un nou estatut d'autonomia, i aquí ens posem d'acord i debatem i fem un esforç i fem que l'estatut sigui integrador i que representi a tanta gent com sigui possible, allà ho suspenguin, se n'enriguin, se n'emburlin, el liquidin i el donguin per mort. Aquest bloqueig sistemàtic l'1 d'octubre s'haurà acabat, serem lliures, decidirem per nosaltres. Provoquen aquests debats. Aquests dies s'ha intentat dir-nos que això va de banderes. Aquests dies s'ha intentat dir-nos que això va d'una llengua o d'una altra quan al nostre país es parlen centenars de llengües. En aquest país, aquests dies se'ns ha intentat dir-nos que això va de trencar, va de dividir, va de separar, va de ser secessionista, dolent, va de tot això. Aquests dies se'ns ha intentat provocar aquests debats,
però em sembla que deuen haver après que aquests debats al nostre país són clarament estèrils, perquè en el nostre país sabem perfectament quin debat polític tenim sobre la taula aquest 1 d'octubre. Ho sabem perfectament. Mireu, en aquest país, l'1 d'octubre, això va de els immobilistes, l'statu quo, els que no es mouen mai, els que volen que tot segueixi igual perquè en són beneficiaris, l'estat oligopòlic que tenim, que beneficia una classe política i una classe econòmica i que no pensa mai en els ciutadans ni en l'interès general, això va d'això tan negre d'aquí, o va d'això d'aquí, el futur, la llum, les oportunitats, el donar-nos a nosaltres, el dret a construir el país que volem. Això va d'això. El debat polític que tenim sobre la taula aquest 1 d'octubre és el de quedar-nos, com sempre, amb els que decideixen per nosaltres, amb els que imposen a favor d'uns pocs i en contra de tots. Va dels immobilistes o va dels que apostem pel canvi? Va dels que es volen quedar, com sempre, en un bloqueig permanent o dels que volem tenir a les nostres mans l'oportunitat de construir un país millor? Va d'això. Aquest és el veritable debat polític. Això no va de banderes, això no va d'orígens, això no va de llengües. Això va de que un sol poble avança cap al progrés, cap al canvi, cap al futur, cap a la llibertat, cap a la justícia i cap a la dignitat. I com que nosaltres tots plegats som molt conscients en aquest país que el debat polític, que això va exactament d'això, sapiguem aprofitar l'oportunitat. Expliquem també a tot el món, que aquest procés no va en contra de ningú, Aquest procés va a favor de tothom, dels que viuen i treballen en aquest país, dels demòcrates d'aquest país, i va a favor també dels veïns de l'estat espanyol, que també creuen que l'estat espanyol mereix un canvi. Que vegin, que mirin, que la palanca de canvi som nosaltres, que no hi ha cap altra palanca de canvi, que l'1 d'octubre és palanca de canvi per nosaltres i també pels nostres veïns, perquè no va en contra d'ells aquest procés. També volem que visquin millor, que ho facin, però la palanca de canvi comença ara, comença aquí, comença a Catalunya, comença l'1 d'octubre, es diu referèndum, es diu democràcia i es diu que sí. El primer missatge és de l'Oriol Junqueras. Ell tenia més ganes d'estar aquí amb tots vosaltres, de sentir la vostra il·lusió, de saber que no parareu, que no pas haver-se de quedar al govern, estudiar les ordres judicials i fiscals i la paperassa que va arribant. I l'Oriol Junqueras m'ha dit: Marta, sobretot, digue'ls una cosa, l'1 d'octubre és molt important i votarem, però que tothom tingui present que l'1 d'octubre no és la final de res, és l'inici del tot, i que a partir de l'1 d'octubre guardeu forces, perquè caldrà persistir, i persistir. Tingueu-ho present. El segon missatge que us volia donar és un missatge de totes aquelles persones que van patir la pitjor repressió en la seva pròpia pell. Abans el Gabriel Rufián ha dit els seus noms. Aquestes persones que avui tenen prohibit fer política i participar en actes pel referèndum, aquestes persones que tenen prohibit avui ser aquí a l'acte final de campanya, aquestes persones que si avui fossin aquí serien empresonades immediatament perquè així els hi van comunicar, aquestes persones ens demanen que us diguem a tots un missatge. I el missatge és el següent. Primer és gràcies. Sentíem les vostres cançons, sentíem les vostres cassoles, les sentíem. Aquestes persones que són demà
país i aquestes persones que estimant-se el país estimen a tothom qui viu, ens demanen que no ens aturem. Sabem que som un poble mobilitzat, sabem que l'independentisme, el sobiranisme, el nostre país és el moviment més potent a Europa en aquest moment. Sabem que podem canviar les coses, sabem que ho tenim a les nostres mans. I aquesta gent ens diuen: no pareu, no parem, fins al final. I l'últim missatge. L'últim missatge. És molt important, això. És molt important, és molt important que en els propers dies, i sobretot a partir del dia 1, tinguem present això. No estem sols ningú de nosaltres. I crec que estem tots molt esperançats d'aquesta conjunció. Vosaltres sempre heu estat a l'alçada de l'agenda política, heu estat a l'alçada de les necessitats d'aquest país i així ho continuareu fent. Nosaltres, des de les institucions, intentarem anar fins i tot un pas per davant i entre tots arribarem, n'estic convençuda, al final del camí. Serà molt important que aquesta força la demostrem el dia 1 d'octubre a les urnes, però serà molt important que el dia 2 d'octubre, 3 d'octubre, 4 d'octubre continuem demostrant que som forts, que anirem fins al final i que consolidarem el resultat del referèndum. És molt important. Acabo. Acabo amb un últim missatge. Acabo amb un últim missatge. És un missatge que em va donar una persona amb una trajectòria brutal. L'any passat, quan el vaig poder acomiadar, en Jordi Carbonell, de 90 anys, em va dir... Em va dir: Marta, tinc 90 anys, ho he vist tot. He vist moltes generacions del nostre país lluitar pel moment que tenim ara. I el moment que tenim ara, ell deia, jo no l'havia vist mai com ara. Marta, digueu a tothom que hi som. Marta, digueu a tothom que ho farem. Marta, no pareu fins al final. Lluiteu per la llibertat, per la dignitat i per la justícia d'aquest país. I així ho farem. Salut i república! Una y otra.